Avui us presentem 5 consells per superar la por a l'aigua i així poder gaudir d'aquest medi aquàtic. Per cert, soc el Dani Barcenilla i això és el blog del complex. Primer consell, marca't un objectiu. Com en moltes altres activitats de la vida, és important tenir un objectiu molt clar. Entre aquests poden ser millorar el rendiment esportiu, disfrutar del medi aquàtic, rehabilitació, millorar la teva salut o superar un trauma previ. Hem de saber per a què volem la natació i l'activitat aquàtica. Per al contrari, només arribarem a sentir-nos decebuts i frustrar les nostres intencions d'aprendre a nedar i al no tenir una planificació molt clara. Segon consell, ves tranquil i sense por. En primer lloc, és necessari treure la vergonya que implica moltes vegades no saber nedar. Conèixer l'entorn on vas a treballar i on faràs la classe et donarà molta tranquil·litat o aquesta que necessites. Està freda, me cubra molt. Arribaré al terra i hi haurà algú. La progressió és fonamental per a l'aprenentatge, des de la familiarització fins al treball de gestos tècnics més específic. Aquesta és l'estratègia que fem servir als tècnics de natació. A més, ja has fet el més difícil, posar-te al banyador. Tercer consell, confiança en tu mateix i en el teu tècnic. Molt sovint creiem que no es pot aprendre a nedar d'adult. Para nada! Borra aquesta idea del teu cap. La de... No et demanaran res que no siguis capaç de fer. Per això, hem de crear un bon clima de treball, tranquil i progressiu. Observa, pregunta, parlant amb el teu tècnic, li ajudaràs a conèixer molt més i adaptar les classes a les teves necessitats. 24 hores con Dani. Consell número 4. Valora els teus avanços. Cada cosa que aconsegueixis és una gran fita. Mai minimitzes els teus avanços per petits que siguin. Hi haurà dies que els resultats siguin molt més visibles que en altres. Però sempre treballaràs i aconseguiràs cosetes. Recorda, això no és una competició. No estiguis constantment comparant-te amb els teus companys. Potser tingueu objectius diferents. Fora enveges! Arribem al consell número 5. Estigues orgullós del teu propòsit i de la teva progressió personal. A mesura que avancin les classes, aniràs recollint els resultats i et sorprendràs amb el Déu. Regalem un altre consell. El número 6. Ves a la millor comoditat possible, sense vergonya, i no t'amoïnis per el material. A més, unes ulleres fan miracles. Amb elles evitaràs molèsties per a l'aigua, als ulls i en tot moment coneixeràs on estàs, tant quan estiguis a dintre de l'aigua com fora. Si vols saber del que ets capaç, per què no t'atreveixes i dones el pas?